capdamunt d'una alta vall i sota l'ombra de Montserrat sóc a un lloc molt especial per diverses raons. Per començar, sóc a la llar d'un gran patriota, d'un germà fundador del moviment identitari català, única força realment conscient de la potencialitat de la nació catalana. I a més, en aquestes pedres van també lluitar i donar la vida grans patriotes, perquè aquesta és la fortalesa de l'Obac, dels carlins. Ara, d'aquí una estona, baixaré a les coves que hi ha avall, a l'Hospital de Sang, que és on curaven els ferits, i és absolutament espectacular. Domina tot el pla del Bages. Veurem. És el turó de la Cort Fosca, aquest cim. Veiem, allà veiem. Allò és Súria, allò és Manresa, Montserrat, no? I realment és una fortalesa. Per accedir a aquesta muntanya s'ha de passar, per accedir a aquest cim s'ha de passar. Cap allà hi ha un pas i fa una mena de, com podríem dir, com de coll, val? Com de coll d'ampolla. Podríem dir que aquesta roca és una mena de península, és una fortalesa. És una fortalesa, només s'hi pot accedir per allà i ho controla tot, és espectacular, és espectacular. Increïble, els llocs de la nostra pàtria.